Internet és una eina increïblement poderosa per canviar el món. Una biblioteca universal, el sistema nerviós central de la nostra cultura i el gran nivellador de la creativitat i la innovació. I a continuació, dos paios parlant en un bar de cap per avall. Aquí comença Barra Inversa. Hola a tothom! Hombre! Com esteu? Benvinguts! Què tal? Víctor, com estàs? Ara estava pensant, l'altre dia vam dir que a partir d'ara gravaríem Barra Inversa a primera hora del matí. No ho hem fet. Per estar més frescos i per ser més divertits. No ho hem fet i jo ara, en aquest precís moment, jo no em trobo bé. No. Se m'ha intoxicat en un bar avui aquí, no vull dir noms. No vull dir noms, però jo avui m'he menjat un entrepà. Que també he de dir que... Però tu has dit que ja et trobaves malament. També he de dir que sigui un entrepà de gambes. No, a veure, escolta'm una cosa. Jo t'accepto qualsevol cosa. Sí. Ara el límit està en cagar-te amb el bar Hamburg, Jo no m'he cagat amb el bar. Jo no dic que fos el bar Hamburg. No, però tothom ja t'ha vist per on anaves. Ja ha vist per on anaves. Ja ho veurem. Només ho podrà dir un metge, això. No, tu ja estàs malament tota la setmana, has estat estressat, has tingut problemes, és veritat que tinc una has mica hagut d'anar a fer papers, i llavors la panxa ja la tens remoguda. És veritat que... I no estàs acostumat a l'estrès de la vida del ciutadà. A treballar, a la mínima que et fan fer alguna cosa ja t'agafa la panxa, el bar Hamburg no té res a veure. Sí, puc provar-la? Perquè veig que te l'has servit en una tassa, no? No ho facis perquè si ja estic estàs malalt, malament de la panxa... Sí, també és veritat. Sí. M'estic fotent una Keller. Sí, del bar Hamburg. Bona sort. És una... Però, tio, no pots dir-ho, això. Jo no he dit res. No, ets tu. No feu ni cas, No feu ni cas. Oh, no, res. És una Keller, és cervesa que m'agrada molt, que és la cervesa de Donosti. És com allò quan aneu a un xino dolent, que dius, aquí millor peix no mengeu. Perdona, escolta'm una cosa. T'has fotut un bocadillo, que és espectacular. I a més és molt curiós, perquè això, nosaltres vam anar, quan vam comprar el bar Hamburg, vam anar a Hamburg per conèixer a veure què passava a Hamburg, no? I vam descobrir que allà l'entrepà, el plat més famós d'allà és entrepà de gambes. Originalment, per què em vas dir que es deia Hamburg, al bar? Pues és que no ho sabem ben bé. No ho sap ningú. Perquè li van preguntar al fundador i va dir com... No ho sap el fundador. No, va dir alguna així com... Fèiem Frankfurts i llavors vam dir fem tants Frankfurts, potser li direm Hamburg d'hamburguesa. O sigui, ve d'hamburguesa, no d'Hamburg. Aquest senyor potser ni sabia que hi havia. Però feien Frankfurts i li van dir Hamburg en lloc de Frankfurt. Per portar la contrària, alguna així. Va explicar una història així. No sé. Jo no estava present quan li van sentir. Sort que ara està en millors mans. I aleshores, espera. No, si no dic, espera de què? Si no me'n vaig al lloc. No, però és que m'estàs xafant. Aleshores, vam veure que allà, el plat més conegut d'allà, i si aneu a Hamburg, que per cert és una ciutat que recomano 100%, és l'entrepà de gambes en mal estat. De gambes. Cállate. ¿Vale? I si tens alguna queixa, a Google Reviews. ¿vale? A mi no em digui res. Està boníssim. No, sí, bo estava. I un dia, no, diré que no. I un dia el Tito, l'encarregat, diu que a la cuinera li sobraven unes gambes, li va dir, pues aquestes gambes que em sobren, fes-me un entrepà. I diu que li va agradar tant que ho va posar a la carta. I aleshores nosaltres pensàvem, hòstia, mira, veus el Tito que ve, que ha posat l'entrepà de gambes, i va ser casualitat. O sigui, entens? Va ser de potra. Va ficar un dels plats més famosos exacte, nosaltres no li vam dir, tio, allà tothom menja entrepà de gambes, posa entrepà de gambes, perquè ningú se va passar pel cap. No, clar, és que... O demanar-ho, per exemple, avui que ho has demanat tu. No, avui he demanat forçat, de fet, m'han demanat que... Bueno, total, que van prometre jo crec que el que ha passat és que allà hi havia unes gambes. No, escolta, t'ho dic en sèrio, para ja, El límit és aquest, t'ho dic de veritat. Ja hi havia massa gènere i t'han dit, Víctor, ha de venir molta gent a menjar gambes que se'ns passaran. I tu m'has dit, sí, jo li enxufo el Guillem. No és veritat. Bueno, ara digues la veritat. Digues la veritat, t'ha agradat molt l'entrepà? Estava molt bo. I tu tens problemes psicològics que t'estan afectant a la panxa. Això és... Tu no ets doctor per dir-ho. Ja t'ho dic jo, però no soc doctor, però et coneix de fa 15 anys. Llavors, senyors! Ja sé que a la mínima que tens algun problema, et cagues a sobre. Sí que te'n deixo ser IBS. Clar. Molt bé, doncs... Tio, dos problemes tenim. No en tenim molts més. Però... Aquest que vam dir que gravaríem pels matí per estar més frescos, per ser més divertits, per explicar més històries, etc. I no ho estem fent, estem gravant una altra vegada a les 6 putes de la tarda. I l'altre problema que tenim és que no hi ha notícies. No hi ha notícies de tecnologia, no hi ha res. És cert. Però per què? I saps què passa? Què? Perquè és la calma antes de la tormenta. Perquè ara tu marxaràs, que te'n vas uns dies als Estats Units, o no sé on vas, i ara ho presentarem tot. I estaré jo aquí sol
que no podré parlar amb ningú? No, fes venir en 4 cases. Encara estem amb aquesta història? Sí. Encara no sabem, Adrià, si ens estàs escoltant, No, és que encara no és sabem si demà podem quedar o no, és val? lamentable. Però O sigui, bueno. estem tots pendents dels Sí. plans del Víctor fins a l'últim minut. Ell és dels que Sí. només queda si tota la resta li falla. Llavors és No. com... Bueno, No, llavors sí que poder tinc un forat. I nosaltres se suposa que ens hem de reservar Sí. un dissabte a la nit, És el dia més possible. preciat de la setmana. És possible que a la setmana vinent tingueu un episodi amb Adrià Quatre Cases, aquí, al mig. On el fotrem? És bastant probable que no, ja t'ho dic On ara. el fotrem? Si ve, si en cas de que vingués. És una bona pregunta, no tenim... Molaria que el convidat sempre el pengéssim al revés, com la barra. Estigués penjat de cap per avall. Sí, pocs convidats que hem tingut, però no em vindria cap. Bueno, què? Comencem? Comencem, sí? Vinga, comença barra inversa. Posa una sintonia. No, perquè això que vaig a dir ara pertany a l'episodi anterior vale. que m'ho vaig deixar. Vale, vinga, I era un tema que volia treure a la palestra, que volia discutir amb tu. vinga. El tema seria emmagatzematge de llarg plaç. Jo ja sé que és un problema que no tens. Això es diu call no sé què, no? Sí. Si és un podcast en català, no cal buscar el programa. No, però que si tu vols a Amazon, per exemple, Sí. ho tenen al servei i es diu cold storage. Glacier. Glaze. Sí, Bueno, sí, això. Bueno, sí, sí, Glaze. cold storage, està bé, sí. Sí. Què Què passa? Posem l'exemple, val? Un editor de vídeo Sí. que treballa amb clients, Sí. exporta coses i llavors guarda els arxius per si hi ha futures edicions, guarda... Però el seu hard drive físic. Clar, de moment està treballant en el seu Mac i ha de guardar arxius. Per tant, quan comença a tenir bastants clients, la cosa s'engrandeix. Sí. Quina estratègia faries servir, tu? Què compraries? Bueno, per exemple, nosaltres tenim un NAS. Clar, però jo parlo de jo, vale? Ja no estic programant des d'això, però jo no vull tenir un NAS perquè no vull gastar-me 1.000 pavos ara amb 2 discs durs i d'això. Llavors volia trobar una solució... De quantes gigas estem parlant? De quants teres estem Parlem d'un parlant? parell de teres. Home, doncs això, un disc dur d'aquests de... Sí, no? SSD i avall. Per això estàs traient aquest tema? Sí, perquè t'aconsellem que t'has de comprar. No sabia ben què feia la gent. Un SSD. Jo crec que ara, no sé si estan més barats o més cars. És que l'altre dia vaig sentir que un SSD tècnicament, en el sentit pel seu funcionament, si no l'utilitzes té més risc a morir-se, que els sectors es corrompin, que si l'utilitzes. Hòstia, no ho sabia. O sigui que si teniu SSDs en un calaix abandonats, és interessant que de tant en tant els feu servir, els enxufeu i feu una mica de... Feu córrer l'electricitat per allà. Com una moto, no? Com el cotxe. Com qualsevol cotxe. No en parlis. Bueno, escolta'm una cosa, val. I aleshores, jo compraria això, compraria un SSD d'aquests de Samsung T7 de 4 teres, que per exemple... 4 teres ja són 400 euros, no cal. Val. Doncs dos de bueno, no, sí, és que clar, teres. si de fet si tinc 2 teres hauré de comprar-ne un de 4, sí, perquè no crec que en facin de 3. Doncs ja està. O sigui, aquest és el tema que t'havies deixat. Sí, jo ja puc marxar. Ja està, jo venia això, de fet. Mira, doncs avui llegiré un comentari d'un oient. Ah, sí? Sí, a veure però d'aquest podcast? Sí, clar. Ah, no, pensava... Mira, David, diu, hola, Víctor, disculpa, però no he trobat... Ah, sí, clar. O sigui, molt fort, tio. Diu, disculpa, però no he trobat cap altra opció de contactar amb tu. Saps on m'ha escrit? Me l'han reenviat, aquest correu. M'ha escrit a support@guidedog.tv. Però no hi ha un correu de barra inversa a la web, sí? Clar, no ho sé. David? Pots anar mirant? Pots mirar, home, David, que hi ha un hola@barra_inversa, no? Acabo d'escoltar el darrer barra inversa i només era per comentar... És molt interessant aquest tema, o sigui, confirma'ns lo del barra inversa perquè vull que estiguis atent. Perquè Guillem, si està fent una cosa, no pot pensar en una altra, ¿vale? I ja està molt... No tenim l'email, no hi ha un contacte. No, només si vas a patrocina, però clar, no és obvi. Bueno, de fet, no és gens obvi, no. Sí, és veritat, no hi ha un contacte, hem de posar un contacte. Sí, jo fa temps que no entro en aquesta web. Està molt bé aquesta web, podeu entrar. Ah, sí, bueno, hi ha un... Però el d'això del mail, què és? No, és el Substack, és veritat. Ben actualitzat, el Substack, L'últim post és el sisè episodi. No l'enviem. El sisè episodi de barra inversa. No l'enviem, aquesta d'allò. És un projecte més enterrat, això. Acabo d'escoltar el darrer barra inversa. Escolta'm, atenció, que t'interessa això. Sí. Acabo d'escoltar el darrer barra inversa i només era per comentar-te que a la meva feina també utilitzem la paraula rapport. Te'n recordes? Vam parlar de rapport aquí. És que encara no sé què és rapport. Reporte, no. Què vol dir? Però això ho vam parlar aquí, no? Sí, suposo, sí, clar, si ho jo vaig dir que jo deia un rapport. Passar un rapport és passar un informe. Un report. Un report, sí, un rapport. Estàs badallant? No, estava pensant. No, estàs badallant, has badallant. No ho ha vist ningú? Ah, sí, potser sí que hi ha vídeo. Has badallat? No, però sí, perquè m'ha vingut... Me l'has enganxat. Que fort. Bueno, sí, Miranda, que no badalles. Rapport, vale? Vam parlar de que jo m'havia inventat la paraula rapport. I jo et vaig dir, segurament
no ho facis. Segurament això ve de ma mare. Llavors, llavors seguim. Diu, soc el cap de disseny d'un estudi i la meva cap, que ve de la publicitat, va introduir aquesta paraula als informes... No. Si és el cap de disseny... Què? No pot tenir una cap per sobre. És una cap que llavors no és la de disseny, deu ser la cap de l'empresa, no? Clar, diu, soc el cap de disseny. Soc el cap de disseny. I la meva cap... Sí, és veritat. Clar, deu ser la cap de l'empresa. Deixa'm tornar a llegir. Soc el cap de disseny d'un estudi i la meva cap, que ve de la... Bueno, pues el cap de disseny, clar. I ell té una jefa. Sí, però tothom té un jefe. És Hisenda, no, la seva cap. Tothom no. Bueno, sí, tothom té un jefe. Sí. Soc el cap de disseny... Vale, a veure, tornem-hi, vale? Sí, calla allà, vale? Sí, això ve per lo de rapport. No he dit absolutament res. Va. Soc el cap de disseny d'un estudi i la meva cap, que ve de la publicitat, va introduir aquesta paraula als informes que sol·licita el company de muntatge de béns on s'indiquen totes les dades a analitzar una vegada acabat l'event. Així que, bueno, si dius cap, doncs digues esdeveniment, vale, David? Sí. Així com número d'assistents, mancances, problemes o qualsevol cosa que ens ajudi a millorar en properes edicions. Tot i que jo mai havia sentit aquesta paraula, abans de conèixer la meva cap, rapport no està acceptada al català. No, he buscat no. I ve del francès. Rapport és una paraula d'origen francès, rapporter, que significa portar de tornada, traer de vuelta o relacionar. Vale? Je voulais rapporter la informació. Exactament. Que es refereix a una connexió positiva, harmoniosa i de confiança entre dos o més persones. O sigui que no ets l'únic que fa servir aquesta paraula salut i birres. Molt bé. Vale? Bueno, no, està bé. I llavors jo aquí, el que m'agradaria... No la fa correcta, per això, vull dir. Que el que també l'utilitzis no la fa correcta. Digues. Bueno, jo crec que sí. Les coses, a mesura que es van utilitzant, s'acaben posant als diccionaris. Per tant, es tracta de fer-ho molt. A partir d'ara, tots vosaltres, sisplau, utilitzeu un rapport. Però és que hi ha una cosa que no em sembla gens malament. Llavors, jo volia preguntar que la pròxima vegada que vegis a ta mare, pregunta-li si a ella... Perquè estic segur que això és una cosa d'un invent d'algú de Lleida. Rapport? Sí. No, ma mare no haurà sentit rapport. Rapport no? No, haurà sentit informe. Informe sí. Vale. Era una professora, llavors informes de cada estudiant. Estic fent informes avui, això m'ho deia moltes vegades. Mai deia, estic fent rapport. Informes de què? Informes de nens. Però informes de nens, què vol dir? Estàs fent exàmens? No. No, les notes. Informes d'aquests, aquest cus molt bé les pilotes. Quin tipus de profe era ta mare? Educació especial. No, però vull dir, que era l'enrotllada, Sí? Sí. No la coneixes. No l'has conegut mai, tu? Sí, clar que l'he conegut, tio. Quan? Jo, doncs no sé, l'he conegut. Aquí, me sembla que més han estat aquí, no? Ah, sí? Sí. Vinga, va, posa'm una cinta que et faré un joc. Va, endavant. Trobo que sona fluix, això, avui. Però i si no vull jugar? I si no vull jugar? No, pots... O sigui, no pots no jugar. No pots negar-t'hi. No, a més és que t'encantarà. Estàs a dins de l'all. Escolta una cosa. Vinga, va. Ha sortit un estudi, és igual, vale? Han tret un estudi, un informe... No facis les coses amb desgana. No facis les coses amb desgana. Pues una empresa, no sé què, vale? Han fet un rapport vale? Sobre el top 6 de pins de mòbil de 4 dígits més utilitzats. Vale? Vale. No els has ni posat allà perquè no No, claro. O sigui, dels numerets aquests que tens per entrar a l'iPhone, vale? O a la merda que tinguis, val? Sí. Llavors ara jo vull que tu miris i tu em diguis quins creus que són els números més utilitzats per la gent pels numerets, vale? Vinga. William, digue'm. Jo et diré si està o no a la llista i amb quin número està. Vale. 0852. 0852. No? Per què? Perquè és la línia recta baix. A veure, tio, pensa el més evident. O sigui... Bueno, 1, 2, 3, 4. Molt bé. Aquest és el número 1. 1, 2, 3, 4. Després també diria 0000. 0000 és el número 5. Sí. Què més? 1. El número 2. Molt bé, William. Què més? Clar, llavors jo ja pensaria en patterns més que en números. A veure, quin seria el pattern? El pattern seria... És que, clar, he de mirar el teclat per veure-ho i se m'està activant el FaceTime. El Face ID. Hòstia, clar, no seria 2580? Molt bé, 2580 és el número 6. Molt bé. M'has dit que locura i t'he dit al revés, el de baix cap a dalt. Ah, sí? Sí. Ah, vale. I ara quants en falten? No, mira, ja t'ho dic, els altres ja t'has dit jo. No els diré mai. Ja t'estàs avorrint. No, quan ha de durar això? Quan me puedo ir ja? El 1 no l'has dit, no? Sí, que l'he dit, sí. L'has dit, el 1? Jo diria que no, eh? Sí. Bueno, doncs és el número 2, vale? I el 7777? No, el 77 no l'havia dit. El teu surt amb aquesta llista? No.
El meu tampoc. No, però podria... Però si n'hi haguessin 10 en lloc de 5, ja sortiria. L'altre dia vaig pensar... Bueno, ja els he dit tots, no? El 1 és el 1234, el 1 és el 2, el 3 és el 777, sí. El 4 és el 1212, U2, vale? Ah, vale. I el 5 és 0000 i el 6 és 2580. Molt interessant, això. L'altre dia, sí, ja que sé. Sí, no. L'altre dia vaig anar al gimnàs, que ara vaig a un gimnàs nou d'aquí de Sant Cugat, i, hòstia, una altra vegada, tio. I vaig pensar, hòstia, si jo ara anés és d'aquests, hi ha un, com es diu en català, taquilla? Guixeta. Si jo anés a totes les guixetes i posés 696969, quantes obriria? Sí? No ho sé. Jo crec que, almenys el d'homes, totes. Jo crec que totes. No, home, no. Sí. Vols dir? Sí. Vinga, explica'm algun tema tu ara. On estem? O sigui, em dones a pas a mi? Sí, perquè clar... Sí, te'l pas a tu perquè jo... Molt interessant això. Què? ChatGPT 4o se'n va, el treuen totalment. Confirmat. M'ha sortit. Tot i haver... Perquè es veu que... Saps que hi va haver tota la queixa aquesta de la gent que deia no, és que clar, vull dir, els altres funcionen molt millor i tal, no sé què, no sé quantos. Se l'han patat, ja no volen saber res més. Ara estem ja forçats a utilitzar 5, tot el que hi hagi de 5 i en amunt. I és això, molts usuaris es queixaven perquè era menys precís en algunes tasques, donava respostes més inconsistents i funcionava pitjor en temes de programació i lògica complexa. Et diré una cosa, no va massa millor el 5. No? Jo no sé si ho has notat, però vull dir... No, és que, bueno, això... Sí, jo t'ho juro que no sé si és perquè ja m'he acostumat a utilitzar intel·ligència artificial molt per tot i llavors li exigeixo més del que potser hauria, però jo juraria que fa 6 mesos era més intel·ligent en moltes coses. Jo he fet moltes lògica proves. elemental. Jo he fet moltes proves. I per mi, ChatGPT, ja sigui el model que sigui, sempre ja he fet proves a consciència, però molt ben fetes, i ChatGPT, els textos sempre són millors els de ChatGPT. I et dic una cosa, l'altre dia vaig fer, fins i tot això vaig fer un podcast explicant-ho, l'altre dia vaig fer unes proves... No el vas fer? No sé, és un vuestro. I a més me sembla que és amb obert ho vaig fer. Vaig fer un test de creació d'un article per el blog de GuideDog i després vaig passar els textos a totes les intel·ligències artificials, m'estàs escoltant? Sí. I li vaig dir, quin és el millor text? Ho entens això? O sigui, vaig crear amb Cloud, amb Gemini, amb ChatGPT i amb Perplexity. Val? I aleshores van crear els 4 textos i després, sense dir qui havia creat què, els hi vaig passar a totes les intel·ligències artificials i les 4 em van dir que el millor text era el de ChatGPT. Ah, sí? Bona estratègia. Al principi mira, has vist? Mira, fas coses intel·ligents i bé, no? I clar, ja està. I en canvi, després, no sé què li vaig preguntar de... sí, una cosa de trens. Sí. Sí, què? No, el que preguntes tu de trens, generalment, no? Horaris. Com és que funcionen? Fill de puta. Si les rodes... Com pot ser que no facin més soroll? Si és metall, I en canvi, aquí sí que és veritat que la millor resposta crec que va ser... No, però és important saber la pregunta, perquè puguem dir si... No, doncs escolteu el podcast, no és assumpte vuestro. No, però dels trens, dic. Recordo. No, és una merda, no t'interessa. Ja escolteu el podcast, no és assumpte vuestro. Vale? Molt bé. Vinga. Què més? Qui va ara, tu o jo? Està quedant fantàsticament lligat amb això. És que saps què passa? Que també que ho has ficat molt gran i no puc veure... O sigui, és com per anar d'una frase a l'altra hem de tirar molt avall. Ja no veig res. No, és que no crec que sigui el podcast d'explicar-ho, però en Víctor no s'hi veu. És possible, no s'hi veu, és possible que el pròxim dia... Mira, m'havien de trucar avui i no m'han trucat. Per anar a buscar unes ulleres, ja de lluny i de prop. A partir d'ara tindràs que escoltar les anotacions per un pinganillo o alguna cosa així. Algo així, si necessito... Víctor, ara toca parlar. Un secretari aquí darrere que em vagi dient com el George Bush quan li van dir lo de les Torres Bessones. Que a mi un tio trajat de tant en tant em vagi dient què he de dir ara. Clar, he de pensar, jo l'altre dia pensava, no vull que ens convertim en la típica gent vella parlant de tecnologia que ja cunyadeja molt, però és que ja ho som. Cunyats? Sí. Per què, tio? Tecnològics. No. Sí, no. Accepteu. Tio, ho has sentit això del rumor aquest que LifeTouch als Estats Units hi ha una empresa que es diu LifeTouch que es veu que s'encarrega de fer totes les fotos dels col·les i dels instituts de tots els Estats Units, vale? És com enorme, vale? I sí. No, ja m'ho veig. I l'han relacionat amb Jeffrey Epstein. No se podia ver, no se podia prever. És molt fort, diu, perquè LifeTouch, aquesta, que és que clar, a més és que es diu LifeTouch, vale? No, és que no pot ser. Va, no fem broma d'això, tio. No. Ni del Bar Hamburg, ni d'això.
es veu que Live Touch és propietat de Shutterfly i aquesta està controlada per Apollo Global Management, ¿vale? Una firma d'inversió que havia estat dirigida per Leon Black, que és una figura amb vincles públicament documentats a els Epstein Files. Llavors aquí han començat a lligar cabos, a lligar caps, val? I llavors ha hagut de sortir el CEO, que es diu Ken Murphy, ha dit que no. Ken Murphy. Que no han enviat fotos de Live Touch a l'Epstein. Jo crec que això ara també, clar, de la mateixa manera que hi ha hagut esquitxamenta que ens interessa en el sentit de saber qui estava emmerdat en això és important que se sàpiga. Però, clar, també hi haurà molta gent... Clar, eren tot perfils tan influents que segurament hi haurà empreses o altra gent que sortirà esquitxada que potser no tenia res a veure, que senzillament estava per allà... Sí. No, i després veus un nom i... Ara tenen raó de sospitar, perquè veient els antecedents, doncs... Sí, o sigui que hi hagi nens pel mig no deixa de ser, com a mínim, delicat. Tinc una notícia que m'ha fet bastanta gràcia. Què passa? És una cosa que he descobert que jo no sabia que existia, però... Què? Què vol dir això? No sé. No, sí, has sospirat. Però per què has sospirat? No sé. Perquè he sigut... Vull conèixer específicament el motiu del teu sospir. Quin és? No ho diré. Que es pensava... O sigui, que tu ja ho sabies? Que creus no, que a veure què ens diràs ara, a veure. Digues. Hi ha una xapa al terra. És la teva xapa. No, jo l'he verd a un altre lloc. Estava pel terra d'un altre dia. Sí, és com un puto bar irlandès, ja. Fa una olor a cervesa als aquí al terra. No és veritat. Sí, fa molt temps que no bevem. De fet, és la primera birra que et veus en directe des de fa uns quants programes. Sí. Bueno, la qüestió, he vist un vídeo que hi ha hagut un youtuber que no m'he molestat ni a veure qui era, però no era dels grans, però es veu que és famoset als Estats Units. Famoset com nosaltres. No, molt pitjor. O sigui, vull dir, nosaltres som molt pitjors. Llavors, ha comprat un paler de tecnologia de coses reusades d'Amazon. I he pensat, què? És exactament la meva pregunta. La meva pregunta és aquesta. Ha sigut, què? Llavors he entrat a mirar-ho i es veu que als Estats Units hi ha sales, com petites subhastes, que a les empreses fan quan tenen productes que els... A les empreses fan? No, se m'ha colat un article extra per allà. Un article? No sé, he dit a les empreses. És un verb, no? Que les empreses fan. Vale? Sí. Que no a les empreses fan. Val. No, es pensava que t'estaves posant poètic i canviaves l'ordre de les coses, saps? No, hi ha qüestió. Que les empreses, quan tenen molts retorns de productes per part dels seus... O sigui, els resellers de dins d'Amazon. Sí, a vegades tenen un munt de productes que no els poden vendre perquè no els hi dona temps, perquè no volen encaixar-los una altra vegada bé a dins de les caixes, a merdes així, o falta una targeta CD i ja seria una merda, no sé què és què, una papallera ben distret. I llavors el que fan és fan un pack de tot això i és com, tu venen i tu no saps massa bé què compres. És un blind box. Pack de tecnologia revuelta, no sé si pot ser en castellà, pack de tecnologia retornat per 800 pavos. Hòstia, però jo ho compraria, això. I ell va comprar un paquet que li va costar com quasi $900, que és literalment un paler. T'envien un paler a casa, embolicat en plàstic. No podem fer. I era una tele, no sé quantes merdes, i després ho va mirar tot i el valor de tot el que hi havia allà eren gairebé $9.000. Clar, sembla poc. Un paler de tecnologia, $9.000, em sembla poc. No sempre et pot sortir, perquè potser també hi havia, rotllo, 3 o 4 caixes que eren carregadors de mòbil. Però està fet per si tu després vols vendre, saps, ets un tio de Wallapop i després vols començar a vendre coses. I tu has investigat si això es fa aquí? Jo aquí no he trobat massa coses, és molt més comú als Estats Units. I molts dels llocs que he trobat, si busqueu a ChatGPT, rotllo, vull comprar coses en l'engròs, retornades, no sé què, la majoria de webs funcionen per subhasta. Llavors és com... es subasten lots de coses que han estat obertes i que ha retornat Amazon, per exemple. Molaria fer-ho, comprar un paler i obrir-lo aquí en directe. Es veu que és una cosa relativament comú com a contingut online. S'està fent bastant de moda perquè és divertit. La gent és com, hòstia, a veure què li ha tocat a mi. És com aquests que compren... Sí, blind box, sí, les caixes... No, anava a dir una altra cosa. No t'avancis, no facis com jo. Com tu. Sí. Això, o sigui, hi ha gent que té... Com es diu això? Un blue box d'aquests, saps o no? Blue Space. Un blue space d'aquests. Hi ha gent que ho té llogat, llavors es mor. Llavors deixa de pagar, llavors el blue box aquests subasten que tu quedis tot a dins. Llavors ho compren i van i ho obren i comencen a mirar a veure... No saben què hi ha dins i el mateix que has explicat tu, però amb un blue space d'aquests. Hòstia, interessant. Sí. Doncs molt bé. Això no sé fins a quin punt és... Sí? Això ho firmes per contracte, Blue Space? És que fins i tot me sembla que hi ha programes de televisió que va d'això, tio. Ah, sí? Sí.
No sé. Escolta'm, allà als Estats Units, qualsevol cosa. Si tu els hi Qualsevol- cedeixes, això quan segur poses que les aquí no coses en passa. un Blue Space, els hi cedeixes tot, ja? No, però si et mors i no hi ha ningú a qui donar, és que no sé com va. Clar, en principi això passa als fills, no? Hi ha un principi. Però ja als Estats Units no tenen fills, no? És que estan amargats, no tenen fills. Podria ser. Bueno, escolta'm, una cosa, que això no sé si ho vam dir aquí, que és que això d'Amazon és molt fort, que nosaltres ens hem trobat amb un cas que hem comprat una càmera nova. Sí, I això crec que ho vas explicar. ho vaig explicar? No sé si ho vas explicar aquí, però bueno, digue. Una càmera de fotos nova, o sigui, nova, i a l'obrir la càmera vam trobar fotos d'una parella italiana a dins. És molt fort, això. Això és molt fort, sí. Molt fort, eh? No formatejar Sí. l'espai de la càmera. Jo, escolta'm, et dic una cosa. A mi això se m'han tret les ganes de comprar res a Amazon car. O sigui, una càmera, Sí, coses bones, potser... has d'anar a casa nova a foto. Tot i que la meva càmera me la vaig comprar a l'FNAC i era l'FNAC d'aquests rebenta, O sigui que em va arribar una càmera que havia estat utilitzada. No, però també et va passar això. D'un reseller dins de FNAC, crec. Però un Saps que moment. FNAC treballa, té com un store que treballa amb... Però t'avisava que era un refurbished. allà posava nou. Ah, però, tio, això com pot ser? Em vaig queixar bastant i llavors em van enviar coses gratis. Què et van enviar? Em van comprar. Sí, però què era? Valia la pena? Que era un paler? Amb... No, com unes coses per carregar les bateries i bateries extres i m'entenga, sí. És veritat que em va sortir bastant més barata que el preu de mercat, per tant, ja apuntava de que hi passava alguna cosa. Lo barato acaba sempre sortint. Zero queixes per això de m'ha funcionat molt bé. Crec que tenia com 200 fotos, vull dir que tampoc no... Va. Però no estaven era allà. aquesta història. Però no estaven allà. Què vols dir? No, les havien tret. Sí, no, que ja la sabia, aquesta història, que ara l'he lligat caps. Vale, escolta'm, Spotify... No, posa la sintonia. Sí, clar. Spotify, Sí. saps què és Spotify, no? És això de la música. No sé, Sí. me n'han parlat, però no... Sí, una app, ho va inventar un suec, tal, ara patrocinen el Barça. No em parlis del Barça, no vull saber res. Molt bé, no? No vull saber He res. vist un con la pròpia. Calla, no vull saber res. Avui estic d'una depressió que no t'ho pots arribar a imaginar. Bueno. Spotify ha declarat que els seus developers, els seus desenvolupadors, és l'únic idioma on puc dir desenvolupadors. Això ho he de començar a aprendre, ¿vale? Vale. És que ho dic en castellà, també. També dic desenvolupadores. ¿vale? Desenvolupadores, digues. Sí, no ho has sentit. Que graciós, no t'ho he deixat. No t'he sentit. No és per fer la gràcia. És molt bona que aquesta notícia, l'estic llegint perquè com t'estàs allargant tant ja l'he començat a llegir, però és molt interessant. Els desenvolupadors més top no han escrit ni una sola línia de codi des del desembre de 2025. Ho ha dit el propi Spotify, Sí. I contents i orgullosos. Diu, això és perquè utilitzen eines d'intel·ligència artificial per generar i desplegar el codi. Vale? La tecnologia que fan servir ells s'anomena Honk. Coneixes? No. És una cosa que està integrada amb Slack. Llavors ells el que fan és, li diuen a l'Slack, al Honk aquest, li diuen què és el que volen desenvolupar Que interessant. i ho genera i també fa el deploy. Sí, bueno, això ho pots fer amb Cursor, però és curiós que fessin servir Slack com a interfície de comunicació per fer els prompts, no? Diu que els últims mesos Spotify han tret més de 50 noves funcions i totes estan construïdes amb aquest sistema. Potser per això em surt publicitat quan escolto podcast tot i ser premium. Ah, sí? T'ha passat això o no? No. A mi m'ha passat, M'ha passat. La feature, per exemple, About This Song, això s'ha fet amb això, i també aquesta cosa de page match d'audiollibre, que això sí que m'ha sortit. I ja està. Ostres, doncs és molt interessant això realment, que ho diguin obertament. És que clar, o sigui, el tema de la intel·ligència artificial, el tema de programar, és que jo ara, o sigui, és el que dic, jo ara mateix igual, o sigui, jo crec que anem clarament cap aquí, o sigui, tu senzillament, tu has de saber programar perquè has de saber què demanar, podries no saber-ho i dir, fes-me una web que faci això, o una funció que faci això, i t'ho farà, i t'ho desplegarà i funcionarà, i tu no et cal mirar el codi i ja funcionarà. Crec que és important saber mirar el codi per veure què s'ha fet, perquè a vegades hi ha fumades importants, o per veure si hi ha coses que no està tenint en compte que tu vulguis controlar. Quan tu et mires un codi fet per un developer humà, també hi ha fumades impressionants. També n'hi ha moltíssimes més, i d'aquí és on et ve. O sigui, això jo crec que és una mica el salt com el que fa un temps es va fer amb els editors de codi d'abans. Tu tenies, per exemple, en projectes així, tenies multireferències de funcions que havies de recordar a quina pàgina estaven, a quin lloc. En canvi, ja amb els nous IDEs, no? Amb els nous editors de codi, tu ja fas clic a una funció i ja et porta on està tot molt més documentat, molt més vinculat i és molt més fàcil editar. Llavors ja
Hi ha, per exemple, sobretot en programació orientada a objectes, quan fas coses, ja et diu, hòstia, aquí et falta afegir això perquè tu vas dir que aquesta propietat no hi seria, per exemple, aquest tipus de coses. Això abans no existia i te n'havies de recordar tu i t'ho trobaves després. Diu, falta el corchete, pon el corchete, això t'ho diu. Bàsicament. Però és una cosa que ja no pensaries mai en tornar enrere. Pues amb això passarà el mateix. O sigui, jo crec que és evident que no podem competir amb el poder computacional que té la intel·ligència artificial ara i que estem només al principi, vull dir que d'aquí 2 anys la cosa serà increïblement més bona. Per tant, doncs acceptem-ho, canviem les nostres dinàmiques de treballar, o sigui, demanem-li les coses directament i convertim-nos en supervisors del que s'està fent. Però jo realment... Però no calen tots, aleshores, per només supervisar... No, clar, no calen tots. Per tant, el consell seria convertir-vos en uns dels que més bé sap fer-la servir. És això, perquè si no sí que passareu a ser indispensable. Dispensable. Dispensable, és correcte això? És molt dur, no? Ho sento, senyor, és dispensable, vostè. No crec. És terrible. Però si és indispensable... Perquè et sona disable. És vostè... Tinc males notícies, senyor. Sí. És dispensable. És dispensable. Com? Doncs, sí. I ara tinc un amic, de fet, que el vaig veure el cap de setmana passat, que és programador, fa molts projectes amb coses relacionades amb intel·ligència artificial, i ja des del primer dia ell treballa en una agència on els van demanar que sí, a tope amb intel·ligència artificial, perquè com menys temps tardin en fer les coses, és més temps que poden invertir en altres clients i fer més pasta, bàsicament. Per tant, és un bon moment. És un bon moment per ser autònom, potser no autònom com a autònom, diguéssim, de figura legal, però per ser autosuficient i començar a treballar per molts clients a la vegada, perquè pots tenir coses que abans tardaves una setmana en una tarda, o menys. Això és un avantatge, per tant s'ha d'aprofitar per aquí. No sé què t'anava a dir per això. Sí, doncs que el meu amic ha estat veient com li ha canviat tant la dinàmica de feina i s'està olorant que el sector canviarà tant i tan ràpid en molt poc temps que s'està fent luthier de guitarres. I no és broma, això. No, doncs és que... Sí. Ara està dient passa que em vaig a fer les coses més bàsiques que necessites. Però sabia alguna cosa? O sigui, era la seva afició o alguna cosa així? O sigui, li agrada molt la guitarra, toca molt bé la guitarra, sempre havia volgut fer coses així més manuals. O sigui, tot home programador. Sí. Que és un oxímoron, perquè no sé. Ara ja no, però de la meva generació... Has arriscat una mica aquí. Què vols dir? No sé. Un comentari d'aquests que és veritat però que no pots dir. No puc dir-ho ara, però jo puc basar-t'ho amb la meva... Jo vaig estar... Quan tu eres petit... No, jo vaig estar tan petit. Jo tenia 18 anys i vaig anar a l'UPC i allà només hi havia una noia i pobra. I era la rúbia d'IC. Sí. O sigui, era així. Sí. I això passa també amb moltes carreres. Una noia amb 80, 80 anys? No. Què has dit? Amb 80 persones hi havia una sola noia. Sí. O sigui, ja et dic que d'aquella generació, estadísticament, n'hi havia poques. No, i això passa en moltes carreres. Amb Telecos passava, no sé ara, amb enginyeria de camins... Però és igual, la qüestió... I que després anaves a dret o periodisme. Jo vaig a fer periodisme. Per què penses que vaig triar periodisme? Per conèixer l'Adrià Quatrecases. Clar. Que el vaig conèixer allà a la carrera. Sí. Bona, està tot ple de ties i em vaig quedar amb el puto Adrià Quatrecases. Bona fornada. Sí, però... I Marcel Barrena. Per què t'estava dient això? Qui? Jo. Per el teu amic, perquè sempre fardes de que tens amics, de que fas coses amb altra gent. Però he dit això dels programadors, homes i tal... Sí. Que hauran de fer coses manuals. Sí, que en la vida... Handjobs. En la vida... Això ho he vist amb... De fet, no està limitat a programadors. Què diferència hi ha entre handjob i jerk? Handjob te la pot fer algú. Bueno, el jerk és més tu sol. Tu sol i és com de geek, no? De nerd. Sí, jerk up és la... Sí. Seria com... S'està pajeant. Sí, un pajillero, no? En canvi, l'altre... Handjob és endavant. Un manual. Sí. Vale, molt bé. No, doncs que molta gent passa per aquest procés quan s'aproximen als 40, no? De dir... Gent que s'ha dedicat molt al món digital, de dir... Tinc ganes de fer mobles. No. Tinc ganes de fer coses amb fusta. I fusta és molt noble. Conec altra gent que també està pensant en fer coses manuals. No, jo ho dic, però segurament passaré per allà també. Jo saps què disfruto? És el pa de la pandèmia. Una cosa que a mi abans no m'agradava, jo ara disfruto fent recados.
No, és Sí, molt, tio. és molt de senyora, Disfruto, tio. Agafo Sí, de senyora el cotxe, gran. vaig a buscar les bambes que m'han arreglat allà. Vas al vaig Corte Inglés? Al Corte Inglés, m'encanten el Corte Inglés, al Hola. Gourmet. Vaig No, és que ets un avis a que la te m'has bodega fet- del cantó de casa. Te m'has fet un avi. La bodega de Valldoreix, m'encanten allà, i vaig al Tot Bo, que està davant, i ja compro les cosetes, i vaig a canviar-li un llibre a la meva filla. M'encanta fer recados pel poble, m'encanta. Sí, amb la bici... Amb la bici? Va, ho he dit per... No has dit per dir, no? Vaig al La bici és cotxe. com li dius al teu cotxe, no? Sí, sí, el la teu bici. cotxe elèctric petit. Vale, molt bé. Escolta'm, que se'n va. Volia dir-te una cosa. Qui se'n va? Que se me'n va, dic. Relacionat amb la intel·ligència artificial, era bo. M'he oblidat, tio. Quina llàstima. No passa res, ja tornarà. Lo bo sempre torna. Ah, no, sí. Veus? No, jo el que estic esperant amb candeletes és el tema dels agents. Que jo he fet proves Sí. i no m'ha anat bé. El bot aquest, no? No, es pot fer de 1000 maneres diferents, vale? Però és que jo crec que aquí està la clau. Aquí està la clau. O sigui, ara la meva feina ha canviat infinit gràcies al text generatiu de ChatGPT i de totes les eines i tot el que fem, el mateix que a tothom li ha passat, suposo, però jo crec que el següent pas és quan això de realment funcioni bé. Precisament la setmana vinent he quedat amb un expert que m'ha d'explicar coses, sí? Sí? No pots dir qui és? No sé. Què vols dir? No sé, per si és conegut, si el coneixes, Dani, per si ens no sé el escolta. cognom, Home, no sé el cognom, Dani. Vale? És de Vilassar de Dalt, crec, o de Mar. Ui, de dalt. Segur et ve, d'això. Sí. Si vas cap allà dalt, poder t'apunyalen, Què dius? No, és broma. Com és Vilassar? Vilassar com Molt és? pijo. Sí, no? Sí, home, sí. Va. Maresme és tot pijo. Maresme no hi ha. No, però no vaig. Parlarem online, vale? No, ningú es mou d'aquí. Bueno, total, que m'ha d'explicar coses que ell és expert i ell el que fa és treballar amb les APIs dels agents, o sigui, Clar. no amb els navegadors, que Sí, jo totes les proves que he fet són amb el navegador i no funciona. Sí, no és un treballador com... Sí, No va. no és un pringat com nosaltres. Però bueno, això, per mi això, espero que sigui el meu futur dels pròxims mesos, que sigui feines que ara fem humans i que dius, és que quina tonteria, perquè això és una cosa tan fàcil que podria fer un robot, realment ho faci. I això jo tinc moltes esperances dipositades aquí. Però és complicat... Bueno, sí, és complicat que converteixis mai en un professional d'això si no saps què vol dir GPT. Però què dius, tio? Que no m'he de convertir en un d'allò d'això. Jo vull contractar algú que m'ho munti perquè es facin coses soles. Però què vol dir? GPT? GPT? Doncs no ho he pensat. És que ho he llegit en una notícia avui i he pensat, no ho sé què és. Però ho has llegit, ja ho saps o no? No m'ho diguis encara. No. Però té sentit. Chat GPT. Sí. General? Quasi ho tenia. A veure, General... El primer és molt fàcil. El primer és molt fàcil. Generative? GPT. Program? Crec que és pre-learned o pre-trained. Pre-trained? T i la T, què és? I l'altre és transformed, o una cosa així. Sí, no és una cosa, és com... Perquè són com els principis. Sí, perquè es fa amb Transformers. Sí. Això ho he llegit, sí, no sé. Bueno, escolta'm, Waymo, tu vas agafar un Waymo, no, fa poc? Sí! Waymo. Sí. Que això és boníssim. Xulíssim. Tio. Sí? Pues es veu que tenen un problema molt greu i és que... Perquè com la gent toca el volant. Són americans, no. Són americans i surten del cotxe i es deixen la porta oberta perquè són subnormals. Sí, i coses a dins del cotxe. I això em van explicar un amic que li havia passat, que es va deixar una cosa i el cotxe va marxar i al cap de com 5 minuts té càmeres, analitza el que hi ha dins i li va enviar un missatge i diu a ver, tontito, te estoy viendo que te has dejado un bolso, ¿vale? Ahora viene. I ve allà i te vas agafar. Però es veu que els subnormals que pugen allà americans als taxis aquests es deixin la porta oberta és un problema perquè llavors el cotxe no pot arrencar i es queden allà perdent quartos, ¿vale? Aleshores, atenció, ¿vale? Han fet Google, perquè Waymo és de Google, han fet una estratègia i han fitxat a la gent de DoorDash, que és com el Globo americà, DoorDash. Llavors, si detecten que hi ha un cotxe amb la porta oberta, fitxen al del Globo perquè els hi vagi tancar la porta, tio. No pot ser. T'ho juro, tio. No pot ser, És boníssim. Com no pot ser? T'ho juro, no m'ho estic inventant. Hosti, això és boníssim. Sí. I cobren, espera, que tinc apuntat. Quan diries que cobra un tio de Globo, de DoorDash, per anar a tancar una porta d'un cotxe? €1. €1, vale? A veure, són diners per fer aquesta tasca. Aproximadament 6,25 només per acceptar la feina i un bonus de $5 per completar-la. O sigui, un tio... No, clar, és que ha d'anar fins allà, potser està lluny. Clar, és normal que cobri més. Avui, pobre, ens ha portat un menjar un tio que estava plovent a saco. He pensat, tio, quina putada, tio.
Sí, sí. És una merda. Això, veus, una altra cosa, que necessitem ja robots que ho facin, o drons o alguna cosa. Però pobres gent aquesta que se'n vagin a un altre lloc de treballar de algo, a fer guitarres. No, un altre lloc, a un altre barri. Ha quedat una mica... No, un altre barri d'aquí. No. Un altre barri d'aquí, Ja a fer guitarres, a lo que sigui, ensaïmades, lo que sigui. Sí. Per què dius ensaïmades? Es rien. No, perquè tu i jo sabem un estudi... S'ha fet referència d'això abans. Ah, però no és públic. No. Pensava que era públic. No, res. Vale, pues ja està. Qui està involucrat amb això ja ho sap. Guinyo, guinyo. Vale. Guinyo. Vinga, acaba. Puc ficar una petita secció de l'espai abans d'acabar, sí? Sí. Però és que a mi ara... L'espai! I a més segur que parlaràs d'Elon Musk i... No el podem vetar, Elon Musk, d'aquest podcast? No es pot parlar d'espais sense parlar d'Elon Musk. No, perdona, sí. És un visionari com ho va ser en el seu moment. És un subnormal, això és el que és. Vinc a parlar-te del... Perquè ha fet una presentació en la que ha presentat el seu nou programa de SpaceX i XAI, els ha com unificat. Què ha unificat? SpaceX i... No, vull dir, ha volgut combinar dos dels seus projectes, que és SpaceX i XAI. O sigui, la AI de Twitter. Vale. Ara t'explico per on va la cosa. Vale, no sé nada. Ha presentat com la seva gran visió, que és Moonbase Alpha, que no diries mai què és una base a la Lluna. Lunar, sí. Vale? I llavors, què és, bàsicament? No és només una base física... Un moment. Si en castellà luna és luna i quan hi ha alguna a la luna és lunar, en català, si és lluna, quan hi ha alguna a la lluna és llunar? O sigui, és una base llunar o és una base lunar? Això ho saps? Ara m'he recordat aquell podcast d'aquells dos jamaicans, de If! Saps allò? Sí. Why are you gay? Saps allò que fa això? No. Què? Hòstia, tots dos em sonen igual de bé, igual de malament. A mi em sona molt malament llunar. És perquè, llunar. clar, un llunar... No, és aterratge llunar, diria jo. Llunar? Sí. Amb doble L? Sí. Ui, que malament em sona això. Em sona d'haver-hos llegit en un còmic de Tintín, quan era petit. Llunar. Objectiu la lluna, sí. Vale. Cràter llunar, sí. Un cràter llunar. Crec que dic lunar, En català també ho dic, El que no s'entén és perquè lunar també és una piga, no? No, però jo crec que en català no. No, en català no. No estem tan boixos. Està No. més refinat el llenguatge. Com és en català? Lunar. Lunar Piga. de la piga. És una piga, no? Em sembla que no és igual una piga, perquè una piga és una peca. En canvi, un lunar és un lunar. Saps? És que no acabarà bé, això. Bueno, el què? No acabarà bé el podcast? L'idioma, el català... Aquesta conversa. En fi, va. Saps que l'altre dia li vaig preguntar a ChatGPT rotllo, tu veient les dades històriques, veient altres... O sigui, analitza tota la història de la humanitat i mira com estem a nivell a Catalunya amb el tema del català. Tu creus que acabarà desapareixent? Què dius? Per què li vas preguntar això? Perquè volia saber-ho. Volia saber què opinava ell. Estaves sol? Sí, estava al cotxe. Jo a vegades li parlo, ChatGPT, quan estic al cotxe. Jo ho faig amb els meus fills. I em va dir que no. Va ser resposta políticament correcta. Què va dir? Va dir que no, que una llengua sempre vivia mentre la gent la volgués utilitzar i tal. Però aquest és el problema. Però cada vegada n'hi ha menys i tal, i no sé què. Sí, és complicat en un segle on les principals amenaces són la globalització i altres idiomes, que tal, no sé què, però estic segur que si ho treballes tots acabarem parlant català, no et preocupis. I ja està. Molt bé. I ella... Hòstia. És que avui hem fet referència a aquest personatge. Hoy voy a comer pollo del Mercadona. Hola. Vale, va, som-hi, sisplau. Sí, va, tios, va. Concentreu-vos una mica, tio. Esteu allà escoltant, rentant els plats, no sé què feu i us aneu per la barra, no tio. No només és una base lunar física, sinó que en principi és com una estratègia que combina... T'has decidit per llunar, Tu ja ara, a partir d'ara, diràs lunar. Vale. També ho diu... ella diu lunar. És que jo estic segur de que és lunar, No, però jo li diré lunar, m'és igual. Vaig a mirar-ho. Llavors, és com una botiga que hi ha als Estats Units de roba... No sé si ho vaig explicar aquí. És de roba d'esport, que es diu REI. Sí, jo he comprat amb aquesta botiga. Ja t'ho vaig dir, no? Que el meu objectiu és que tothom li digui rei. Inclús en allà. Sí, doncs com nosaltres, el Mahou,
Mahou, exacte. Mahou. És exactament igual. Són les meves Nosaltres missions a de la la vida. cervesa Mau li diem Mahou. Mahou. I jo vaig als jocs i quan hi ha Mahou, que no m'agrada, però m'agrada més la cervesa, o sigui, si no hi ha, només hi ha Mahou, doncs he de beure Mahou. I jo sempre demano Mahou i els hi fa gràcia. I estic intentant que tota la humanitat canviï a Mahou. Sí, sí. Vinga. Molt bé. Però em faràs cas o has d'estar escrivint a ChatGPT? Perquè m'agradaria que expliqués això com jo t'he Però tu vols respectat. saber si és lunar o llunar o no? Va. Sí, bueno, si hem de fiar de ChatGPT, bona sort. M'ha fotut cada cagada aquesta setmana i m'ha fet perdre temps i diners, eh? Diners? No, és que és lunar, és que ho sabia, eh? És lunar. No ho sé, encara està de respons. M'ha donat dos respostes. Doncs saps allò que et fa triar? A veure si una serà lunar i l'altra serà lunar. Ja podria ser. En català, forma correcta és lunar. Veus? És que ho sabia jo. Es fa servir tant per parlar de la lluna, per exemple, eclipsi lunar, calendari lunar, com de la senya a la pell. Té un lunar a la galta. Vale, i l'altre també diu el No, mateix. sí, en català la forma correcta és lunar, veus? És que ja ho sabia jo. Nois, no és un podcast de llengua, això, tampoc. Ah, si voleu d'allò, anem a l'altre lloc. Sí, ja està, escolta. Mira, no sé això... Sí, el català correcte passa'l. Sí, vinga, va, som-hi. Doncs això, és una estratègia que combina exploració i colonització espacial t'asseguro que jo no sé de què collons estàs parlant. de la base lunar del... Sí. Ja ho he corregit. Ja he dit Molt bé, molt bé. que és l'objectiu tradicional de SpaceX, és a dir, colonitzar coses fora de la Terra. Vale? Desenvolupament de la intel·ligència artificial avançada de XAI, és a dir, la volen utilitzar per millorar els models que ja existeixen, com a excusa, diguéssim, i aplicar una espècie de narrativa futurista capaç de treure talent, inversió, perquè vinguin a treballar amb ells i totes aquestes coses. Molt bé. Això per què? Per què volen posar una base lunar? Per què serveix? Això és el que ells diuen. Vale? Llavors, la idea és que la Lluna podria convertir-se en un camp de proves tecnològic on la intel·ligència artificial gestionaria les infraestructures autònomes. I Que ho facin aquí. hi hauria robotets autosuficients que farien proves i coses així. Que ho facin amb un saps? Que s'agafin un local i ho facin a dins. Sí, bueno, molt bé. mateix. No, però clar, la gràcia és fer-ho a la Lluna per ja preparar per quan vagin alguns humans que s'hagin fet proves. Però per què han d'anar els humans? És que no ho he entès mai. Per què han d'anar els humans? Perquè estem fets per expandir-nos. No. Que per cert, he llegit unes declaracions que va fer un dels astronautes que va estar a l'Estació Espacial Internacional explicant com s'havia sentit a nivell emocional i tal i no sé què. I es veu que hi ha un efecte que molta de la gent ha experimentat, que és com... Saps allò que diuen de viatjar, t'obre la ment i tal? Sí. Doncs es veu que és de cop, quan et veus allà dalt i veus la Terra sencera, Què et passa? tan petita, Dius, quina merda som. No? clar, és com... No té cap mena de sentit que en aquest planeta, vull dir, si hauríem de ser tot una puta pinya tots de dir, tios, que som molt petits al mig de tota aquesta immensitat, per què hi ha tantes diferències, saps? És que és curiós, eh? Sí. Tu et passa que a vegades penses en això? Penses en què fem? Sí. Què és això? Què està passant aquí? Sí. Quina merda és aquesta? Sí, clar que ho penso. Hòstia. És una merda perquè és massa... És inabarcable, inabastable. Sí, és així. Bueno, ja està. I llavors hi hauria, doncs això, robots... A mi em passa quan m'ho pregunto als meus fills, que, tio, no saps què dir, com ho expliques? No els pots treure la il·lusió. Com? Perquè l'aniràs perdent. La il·lusió a la vida tu l'aniràs perdent com la vista. No, però si no es perd la il·lusió. Però, papi, què fem? És que no t'ho sé dir. Què fem de què? Però quina és la pregunta? No, la pregunta és... Però, per què? Clar, no. Per què existim? Diuen, però un moment. ¿Quiénes somos, de dónde venimos y a dónde vamos? Però tal, i Déu i tal, i... Va, vinga. Bueno. Sí, no... De tot el que sabem és... No sabem res. No sabem res, no? The God of the Gaps. The God of the Gaps. The God of the Gaps. Va, foli, tio, què passa? Ben parit, Déu, Sí. Ben parit, Va, ja està, o què? No, doncs això, que hi haurà sistemes robòtics autosuficients que faran energia, etc. I la idea és això, moure'm una mica cap a poder experimentar i veure si podem expandir la raça cap a altres planetes. Molt bé. Cosa que després, per què es fa realment? Això és d'això. Per treure pasta a la NASA. No, bàsicament és reforçar la missió de SpaceX de començar a controlar més enllà de l'òrbita baixa, perquè s'ha tornat un expert en l'òrbita baixa, que és on fan volar aquests microsatèl·lits. Sí. Que per cert, tinc novetats d'aquests del que va llançar el meu amic i no les explicaré, perquè no les puc explicar, però més endavant les faré públiques. Vale. Ara encara... Són noticias dolentes? Hòstia. Tio, per cert, has vist lo dels drons de... Hòstia, és que clar, fem massa referències a amics i de que algun dia se'ns enfadaran. No sé per què dic un tema que després no puc explicar. No. Escolta'm, has vist lo dels drons dels Jocs Olímpics d'hivern, tio? Cacau, he vist un caquello, tio. Has vist un cacau, sí, home, però un cacau. Però la gràcia és, o sigui, els rodatges que estan fent són increïbles, tio, com s'esperen a que el tio passi esquiant i llavors com li donen l'ordre des de realització, és espectacular, tio. Sí,
Truquem? Sí, però és el meu tiet, no passa res. Però Doncs això... és el tiet tecnològic. Sí, és el tiet tecnològic. Doncs posa'l. No. Posa'l i parlem amb ell i fem unes preguntes. No s'ho espera i és molt tímid. Ah, sí? Sí. I l'altra cosa és donar un propòsit a la intel·ligència artificial de X. Ja. Que és a dir, més enllà de ser una competència amb OpenAI o Google, doncs que tingui un propòsit. Vale. Molt bé. Ja està. Ja estem per avui? Bueno, tinc alguna de videojocs, però si tens tanta pressa, marxem. No, jo no tinc cap pressa, però és que aquesta notícia... No es calla. Mira, és que no pot evitar. No pot evitar, ja està aplaudint, no pot evitar. No, a veure si pots fer els dos clic-clic del final. A veure si els quadres. Però si no hi havia clics. No, però jo em sonava que sí. És que ahir vaig estar jugant amb la meva filla, amb la meva dona i amb el Luca, amb el meu fill, a fer lo del Whitney Houston... Hòstia, que bo, tio. Ens ho vam passar tan bé, tio. Sí, la meva dona és fatal, tio. És fatal. És complicat. És que és increïble, però és que va 3 segons abans o 4 segons després, és increïble. Sí. Encara està fent el... No, sí, la meva filla és bona, vale. Vale, molt bé. Ha sortit el pare. Ai, sí. Vale. Bé, I acabem amb això, no? Sí, és molt una cosa perquè heu de saber per si sou ownership, si sou propietaris d'una Steam Deck. Deixa'm dir una cosa. La setmana vinent no hi haurà episodi, o potser sí, vale? Perquè és molt probable que si gravem amb 4 cases, sí, no? Si demà gravem amb 4 cases, hi haurà episodi la setmana següent. Mira, primer de tot, jo m'hauria de poder muntar a última hora, perquè ens estàs fotent els plans a última hora, i ell no li hem preguntat si pot dissabte. Potser dissabte és l'únic dia que no pot i que va al teatre. Però no va dir que venia? Sí, però anava al teatre, va dir. Venia per veure una obra de teatre que potser la va veure demà. Ah, però això no ho han especificat. És que no parleu. Aquesta generació, aquesta fornada de putos comunicadors visuals de periodistes, no expliqueu una merda. Però què vols dir? Que no s'ha parlat al xat? No heu dit que quedàvem aquest cap de setmana? Ell va escriure allà per cagar-se amb tot, per dir que no teníem ni puta idea de res, de què se va queixar, de què... No sé. No, enviava notícies de la NBA, no sé què, lo de sempre. Que si l'havia imitat malament, que si no sé què, que si l'havia imitat malament, en ell. Què el vas imitar? Jo els veu que el vaig imitar, no sé com. No me'n recordo. Però és igual. Rapapolvo, total, que potser la setmana vinent hi haurà episodi a Madrid a 4 cases, vale? No hi serà. I la següent també hi haurà episodi. I després farem una proseta molt xula, que serà que estareu distrets perquè Apple ho presentarà tot. Presentarà el nou MacBook, el nou iPhone, el pad aquest de l'iPad aquest de per la cuina... Sí, serà una pauseta tranquil·la. No us adonareu i ja serà. Ja tornarem a estar, vale? Ja serà la següent temporada. Si no us poseu nerviosos, vale? No passa res, sí. I si ens voleu escriure, ja ho sabeu, a support@guidedoc.tv. No. Hem de posar el correu de hola, arroba... Sí, jo no sóc el de l'internet. No soy el d'internet. Doncs això... Què passa? Que hi ha molts mitjans que semblen que estan avisant de que la Steam Deck, especialment el model OLED... El meu? L'OLED. Tu tens l'OLED, ja? Sí. Que està esgotat a tot arreu. S'ha esgotat a tot arreu, no es pot comprar enlloc. Doncs me la venc. I es veu que diuen que pot ser que sigui per la crisi global de la memòria RAM, a la qual l'ha anomenat Ramagedon, que m'ha fet molta gràcia. En sèrio? Sí. Ramagedon m'encanta. Ramagedon és molt bo. Però qui ho ha dit? No ho sé, m'ha sortit d'aquí. Oh, que bo. Premi Nacional de Periodisme pel senyor que ha fet aquesta notícia. Ramagedon. I l'última... Bueno, Ramagedon és boníssim. Una altra possible opció és que és perquè ja estan preparant el nou model i llavors ja no volen començar, ja retiren l'estoc dels models anteriors. No fotis, no? I l'altre és que hi hagi problemes amb la cadena de subministrament, com cadenes, costos elevats, etc. i tal. Tot això el que sembla ser és que la gent està bastant quinyada per si... Ja no només amb aquesta consola, sinó amb totes les consoles que han de sortir. El Ramagedon va ser l'hòstia. Que els preus se'n poden anar a tomar pel cul. I això aplica a tot, inclús, per exemple, als iPhones. És a dir, si us heu de comprar un iPhone, poder val la pena comprar-se'l ara i no esperar-se que surti el nou, perquè poder el nou vindrà amb una pujada de preu, poder un 20%. Sí. Pues molt bé. I ja està, nois. S'ha fet el que s'ha pogut. És tard. I ens veiem la setmana que ve. Vinent amb Natrià 4 cases. Setmana vinent potser hem convidat i si no, a la següent sense convidat. Però en sèrio, on el posarem? O sigui, que s'assegui aquí sobre la taula? No passarà això, Víctor. No passarà. Vinga.